Vols veure dies feliços a la teva vida? Vols veure dies feliços a la teva vida? Tenim bons consells al llibre dels llibres, la Bíblia. La primera que diu és que guardis la teva llengua de dir el mal, de dir fals testimonis, de parlar amb una persona coses que no són veritat. L'altra, vols tenir pau real a la teva vida? Diu el Senyor a la seva paraula que busquis la pau i quan la trobis, segueix-la. Busca ser una persona de pau, siguis home o dona, perquè, saps, viuràs tranquil i seràs molt feliç.